Ei, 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 ei. Mireu allà dalt, què fot aquest tio? Hòstia, joder. Vols saltar? Ua, truquem a la policia, tio. Sí, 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 truco jo, truco jo. No, no, no! Hòstia, l'Església és una empresa que ha triomfat tenint com a logo la imatge d'un home clavat en una creu. Saps què et dic, Merlí? Riu tant com vulguis de la fe. Però si l'home que s'ha suïcidat avui hagués tingut fe, potser no ho hauria fet. Tios, teniu moltíssima cultura religiosa, eh? No sabeu res, no sabeu ni qui eren els 12 apòstols. No eren 13? Vius en una casa que fot pena, tio. No m'estranya que et faci vergonya viure allà. Tu no creus que podria ser una mica més feliç? Jo el que m'imagino són les dones fent missa. I una església sense celibat, on el sexe no sigui pecat. I estigui acceptat l'ús del preservatiu i totes les orientacions sexuals.